tu 500 i tu 500. En teoria, en una empresa mercantil, qui tindria més poder dels tres? Ell. En una cooperativa és ell el mateix que ells dos. Un vot i un vot. Per això és tan important. Però a la vegada, per això és tan difícil. I no tenim per què aportar els mateixos diners? No. Això pot ser el de 2.500, pot ser així. Clar, perquè tu t'adaptes a les persones. La llei te diu 3.000 i tu ja... Per això és tan difícil el tema de les cooperatives, perquè hem de trencar la barrera mental que tots tenim de jo he posat 2, tu mig i tu mig. ¿Val? Inclús el inciso de lo de en especie, no solo... Sí, ara parlarem. I els 3.000 euros i les aportacions poden ser en diners o en espècie. És a dir, en espècie què és? Montem un local d'oci. Jo poso l'ordinador, jo poso l'impressora, jo poso les begudes, jo poso... Això entra. I això és molt important. Com anem els beneficis en funció del treball, no del que hem posat. Cosa molt difícil també de baremar qui treballa més dels tres. És que és... I sobretot, què ho fem? Ho fem per una qüestió d'ideals, valors i sobretot l'altre dia que vam parlar de l'ambient laboral, no? Com se treballa dins de l'empresa i que volem crear una cosa diferent, no? Pues per això ho fem, un treball estable, de qualitat i amb qui nosaltres volem. Val? En les mercantils no és que siga tot el contrari, però tot és jo tinc més que tu, jo mani més que tu. D'acord? Tu pots, per exemple, si tu eres accionista del Banc de Santander, tu aniràs a Santander a l'Assemblea General que hi ha tots els anys, amb la teva acció. Però al costat teu tindràs una persona que tindrà 200.000 accions i ella té més pes que tu. Val? Fins ara ho teniu clar? Val? En la cooperativa es desenvolupa la... Tengo una pequeña duda, porque es algo que estoy preguntándome ya desde hace mucho tiempo. Dale. De eso de los 3.000 euros que dices en especies, pero no tiene que ser una cosa física, digo, por ejemplo, mercancía o sí. No puede ser el futuro trabajo, por ejemplo. No, ¿verdad? No, tiene que ser algo que sea calibrable, que sea... ¿Por qué? Valorable. Valorable. Porque eso habrá que ponerle un valor a la hora de escriturar y todo, que tenga un valor, no es a futuro. No es a futuro. ¿Vale? ¿Això vol dir que aquests 3.000 euros se poden convertir en 1.000 euros? Jo puc aportar una furgoneta? No té per què ser diners en metàl·lic? No. Eso es importante. A part que esos 3.000 euros no desapareixen. D'acord? O sigui, tu quan aportes el capital social fas l'ingrés dels 3.000 euros, apareix ahí en el compte, se fa l'escritura com que estan ahí, però després pots utilitzar-los. Vull que penseu que és tan sols l'acte i ser formal de... Val? Mireu, el més important de tot això. Ara, per exemple, quan escolteu sobre Iberdrola, l'energia verda, que no fan malbé al medi ambient, que nosaltres no aprofitem el treball dels xinesos o dels xiquets i xiquetes de la Índia, no explotem el treballador, treballadora, tot això és la responsabilitat social corporativa. Això ho escoltareu moltíssim. Ara totes les grans companyies són amics de tot això. En la cooperativa això ja ve de sèrie. D'acord? I més important, penseu, així al País Valencià estem parlant de que hi ha quasi 2.000 cooperatives. D'aquestes 2.000 hi ha 18.000 persones quasi que són associats, o sigui, són socis.
altres 6.000 són treballadors i el 90% tots treballen amb una relació laboral llarga, indefinida. O sigui, què volem? Estabilitat és la millor manera. Val? Què te permet la cooperativa? Totes les ajudes que hi ha d'economia social pots acudir a ells. Tens beneficis fiscals, quan parlem dels impostos, tens beneficis fiscals. Si és el 30%, per exemple, de l'impost de societats, nosaltres podrem arribar al 20%. Això ja és. Per a determinats impostos estem exemptos. O sigui, això ajuda. Una cosa molt important, podem decidir si els socis, sòcies, anem a ser autònoms, autònomes, o anem a ser treballadors ordinaris. Això ho decidim quan se munta i almenys durant 5 anys hem de fer-ho així. Nosaltres ja analitzem en la nostra idea de negoci si el que volem és ser, fem comptes, autònoms ja sabeu, són 250, 200, quasi 300 euros al mes. Has de veure si a fer-te de treballador ordinari tens massa... Això és fer els números, d'acord? En la majoria de les empreses tu no pots triar, Normalment és per al règim d'autònoms. Val? La responsabilitat està limitada. És a dir, la meva responsabilitat és la meva aportació a la cooperativa. Si va mal, imagineu que tenim de deutes 30.000 euros, la meva responsabilitat és per els 500 o per els 2.000 que jo he ficat. ¿Será autónomo? No. ¿Será autónomo? No. Tendría que ser trabajador ordinario, pero... No, si estàs dins de la cooperativa no hi ha aquest problema de responsabilitat. És igual, és autònom? Perquè tu estàs en el règim d'autònoms, però la teua responsabilitat com a soci tan sols és... Això és que la unió fa la força. Si tu eres autònom a soles, com a figura jurídica, sí que si tens 30.000 euros per a pagar, aniran a per el que tingues tu, la teua dona... on puguen arribar. ¿Qué ventaja puede tener ser el autónomo dentro de la economía? Si es que hay alguna. No, me explico. Una cosa es el régimen fiscal que tú tengas cara a Hacienda, autónomo. Pero como socio de cooperativa, tu responsabilidad es limitada. ¿Vale? ¿Entiendes lo que te quiero decir? Sí. Si vosotros tres decidimos, vale, somos socios de la cooperativa, pero el régimen fiscal, cara a Hacienda que utilizamos, o cara a la Hacienda, no, cara a la seguridad social, es autónomo, eso es con la seguridad social. Pero cara al exterior, cara a proveedores, a bancos, mi responsabilidad es por los 2.000, por los 500, por lo que yo haya puesto. ¿Vale? Es importante que lo hayas, porque eso da lugar a confusión. Una cosa es las relaciones con la seguridad social y otras la responsabilidad que tengamos. ¿De acuerdo? Perdona, sería el impuesto de transmisiones y patrimoniales. Este es en el momento que se hace cualquier papelito oficial, tú pagas por eso. ¿Vale? El impuesto de actividades económicas, este es un impuesto que lo tienen cedido a los ayuntamientos. Este es autonómico, este es de los ayuntamientos, pero el impuesto de actividades económicas, ya por el hecho de ser es en el momento que te das de alta, pero estás exento, con lo cual eso ya no pagas. Y además te tengo que decir que tiene que ser una empresa muy muy fuerte, si no me equivoco, creo que tienen que ser más de 600.000 euros para que una empresa pague el impuesto de actividades económicas, ¿vale? Que generes, ¿de acuerdo? Si nosaltres fiquem diners, els traiem, no és precís anar al notari per a això registrar-ho tot. Si tu te fas una societat limitada, això és qualsevol cosa que facis, has d'anar al notari i això són diners. Val? I una cosa molt important, les persones que estem aturades podem capitalitzar l'atur.